Què tal? Bon dia. L'any passat, tal dia com avui, estàvem parlant de pluja, de fred, de neu a la major part de la Comunitat Valenciana. Enguany tenim una situació meteorològica marcada pels vents de ponent i per poques precipitacions. De fet, tot pareix indicar que acabarem l'any sense pluges importants perquè després del ponent d'estos dies tornarà una situació anticiclònica, una situació de calma absoluta. En les imatges del Meteosat veiem esta franja de núvols que abraça, que afecta la meitat sud de la península, podria afectar les zones més interiors i centrals de la Comunitat Valenciana, però sobretot hem de fixar-nos en esta altra franja de núvols que serà la que es despenjarà des del nord peninsular, que creuarà la Comunitat Valenciana i fins i tot podria portar alguna pluja dèbil, però sobretot el que portarà serà una baixada de temperatures, perquè esta passada nit, amb presència de núvols, amb vents de ponent, les temperatures han quedat altíssimes, fins i tot en zones de la Marina de la Safor, les temperatures no han baixat des 15, 16, 17 graus. A les capitals, la temperatura mínima ha sigut de 14 graus, però és que a bona part del litoral, prelitoral, comarques centrals i fins i tot zones pròximes a l'interior o zones de l'interior, les temperatures s'han quedat tota la nit per damunt des de 10 graus. I només en la franja més interior, tant de Castelló, de València com d'Alacant, trobem temperatures una miqueta més fresquetes, també molt altes per a aquesta època de l'any, entre 5 i 9 graus. El cap de setmana tornem a parlar d'alguns canvis. El vent torna a girar a mestral. Això vol dir que les temperatures baixaran de nou, especialment al nord de la Comunitat Valenciana, en les zones de l'interior, on el vent bufarà amb ratxes moderades o fortes de mestral. Això sí, serà un dia assolellat, amb molt bona visibilitat. De vesprada, apenes algunes pinzellades de núvols mitjancials a les zones de l'interior i temperatures també a la baixa. Les temperatures demà tornaran les gelades en punts de l'interior, temperatures entre 0 i 3 graus negatius. A les comarques centrals, entre 1, 3 o 4 graus, i en punts de la costa, entre 6 i 8 graus. Les temperatures baixaran també les màximes 3-4 graus respecte als valors d'avui. Diumenge, un dia on a la meitat nord de la Comunitat Valenciana bufarà vent de mestral, ahí tindrem més sol, l'ambient continuarà sent fred, de fet baixaran encara més les temperatures, i haurà que estar atents a una franja de núvols que es passejarà per enfront de les costes de la Comunitat Valenciana, entre les Illes Balears i la Comunitat Valenciana, i de refiló podria tocar punts de la Safor, de la Marina i deixar algun ruixat. Ara bé, serà més probable que aquests núvols, aquestes pluges, es registren sobre la mar. Els vents seran més de gregal al sud, on afavoriran l'acumulació d'alguns núvols. I repetim, diumenge un dia fred, les temperatures continuaran baixant. Per començar la setmana, dilluns, encara vents de mestral al nord, més fluixos cap al sud, una lleugera recuperació de les temperatures, i les temperatures continuaran pujant dimarts, un dia totalment marcat per l'estabilitat, oratge anticiclònic, amb vents fluixos d'origen marítim. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es